A veure, això què és? Això és un xicotet llistat de paraules que presenten identitat formal però són semànticament diferents. I això? La semblança entre les paraules és casual. Mira, comencem amb el primer. Ha recollit els papers del terra. Quina és la resposta correcta? Ha recollit els papers del terra. Si analitzem aquesta frase, podem deduir que darrere de la paraula ha tenim un verb. I com sabem si això és un verb? Perquè es pot conjugar. Mira, jo recull, tu reculls, ell, ella recull. I això és la forma simple del verb. Però si volem passar el verb en la seva forma composta, és a dir, integrada per l'auxiliar haver, obtindrem ha recollit, on ha és l'auxiliar i recollir és el verb principal. La segona paraula d'avui és alhora. Mireu la frase, tocava dos instruments alhora. Quina és la resposta correcta? Les formes alhora tenen dos significats diferents. L'adverbi alhora vol dir a un mateix temps. En canvi, la construcció a l'hora té un significat literal. Va arribar a l'hora de dinar. Ara passem a la tercera paraula. L'exemple és: digueu-me almenys quin és l'autor. Quina és la resposta correcta? Digueu-me almenys quin és l'autor. En aquest context, la paraula almenys s'escriu junt. Quan la paraula almenys s'escriu junt, és un adverbi i això significa, si més no, com a mínim o pel cap baix. En canvi, quan la paraula almenys s'escriu separat, és una expressió que està formada per la preposició a, seguida de l'article el i l'adverbi menys, que vol dir aquí menys. Així teniu l'exemple. Has telefonat al menys indicat. I passem a la quarta paraula. Mireu la frase. No em faré càrrec de la presidència. Trieu la resposta correcta. Aquesta és l'opció correcta on em fa de pronom feble. Per tant, em és un pronom de la primera persona singular i sempre va davant d'un verb amb consonant inicial. I la segona opció de hem és una forma del verb haver i el podem utilitzar en aquest exemple. Hem fet tota la feina. Us espero la pròxima setmana amb la segona part dels homònims. Adeu!